Hola, bones. Avui us tenim aquí preparat una casa a pals, en format adossat. El que estem veient ara seria la part posterior de la casa, des de la planta de dalt de les habitacions, el trosset de jardí. Aquí estem molt a prop de la part antiga de pals i tenim una encaració sud, ara fa poquet el sol s'ha post. Aquí tenim la terrassa que surt des d'una de les habitacions dobles de dalt. La casa té aire condicionat, d'aquí la maquinària. És una habitació, com us deia, molt grossa. I aquí darrere hi ha un altre armari encara, de quatre portes, i té tot l'altre, la part de dalt, que s'hi poden ficar coses per magatzem. Aquí l'espai del llit i la part del sostre. Per aquí seria l'accés a la planta de dalt, amb doble altura, es podria aprofitar, i aquí tenim un primer bany. Passem a una segona habitació, també doble, tots els sostres són alts, l'espai de llit, i té la sortida del balcó, que seria per la part frontal de la casa, doble finestral, que és un carrer on només hi passen els veïns, en aquest cas. Aquesta habitació seria la tercera, que té també finestra. Ara anem cap allà. És més petitona perquè les altres són immenses, però també és molt completa. Ens dirigim doncs a la part inferior. Aquesta porta és el que separa l'entrada del carrer, com veiem des de l'habitació de dalt. Aquí tenim la porta que ens condueix al garatge. I aquí tornem a estar dins de la casa. Un altre cop el rebedor, que separa la cuina, que té la finestra allà mateix a l'entrada, amb tots els mobles, a baix i a dalt. Porta corredera. Aquí a l'entradeta tenim un armari auxiliar, i el banc que vèiem quan baixàvem, del mateix estil rústic, en aquest cas seria una seu. I aquí el menjador, que té sortida del jardí que vèiem. Té els dobles espais per taula i sofà. I aquí tenim una mica de safareig. I aquí ja sí que el jardí, que des de dalt no es veia, però té tota aquesta part de porxo. Té tendall i aquesta seria la totalitat de la casa. Aquí dalt és on hem començat. Per més preguntes, truqueu a Estígol. Gràcies!